Ai, la carn és dèbil, amics. Rússia, plena de milionaris, corruptes i capitalistes fins al moll de l'os, després d'haver passat per la pedra a milions de russos a la Sibèria. I jo pensava, comuns, socialistes, copaires, és molt més fàcil destruir un burgès de Catalunya que destruir l'enemic comú, l'ocupant armat, oi? És més, l'enemic comú us ajudarà a destruir el burgès. En realitat teniu pànic del llop. Teniu pànic del llop. Us fa pesar escoltar la narració de les seves carícies quan tenia entre les seves urpes uns quants joves bascos sospitosos de pertànyer a ETA. Només sospitosos. Esteu terroritzats. Que còmode és demanar la independència dels palestins sense que et juguis la vida o 30 anys de presó. Mai heu dit ni una paraula per denunciar la duquessa d'Alba, multi-arxi-mega giga milionària i que durant desenes d'anys ha consentit que fugissin d'Andalusia per poder menjar milions de persones. Herrera, Domènech, Eliseta, quan el llop vingui per vosaltres, ja no quedarà gent per protestar. Ens governen els fills polítics i físics dels que afusellaven rojos, recordeu, fossin independentistes o no.